desmutejar, que si no, no em sentiu. Ei! Bona nit i bona nit, una nit més a capvespres. Avui és dijous, no és dimarts, són les 9. Hem canviat una mica l'horari perquè el Lluís arribés sense problemes també, i a mi m'ha anat de conya. L'únic que és una hora així una mica... L'altre dia va ser per la fibra. Jo crec, no sé si hi ha algú per aquí se'n sent bé. Aviam... I res, mira, Joan Marc. Bona nit, Joan Marc. Lluís Camell és de Llorenç, és camarògraf o com no sé dir, tècnic de la televisió del Vendrell, fotògraf, ha fet molts projectes i res, dono pas ja directe i així ja comencem a xerrar i que ens expliqui una miqueta tot i res, fem el canvi. Ja sí, ja. Bona nit. Hola, què tal? Estic nerviós, d'estar aquí. Ja està en directe. La veritat és que fa respecte estar aquí, Has portat gent molt bona aquí, I quan m'ho vas dir vaig dir, hòstia... Bueno, però aviam, gent bona... Bueno, jo estic retirat una mica, Ara fa temps que no faig res. Però bueno, ja anirem parlant, has fet coses molt guapes, que has contribuït molt a la fotografia, perquè has fet cosetes que han divulgat la fotografia, has publicat en medis importants, t'has anat por ahí a fer... O sigui... Alguna cosa sí. He tingut un recorregut, sí. I, Toni, no sé, jo ja ho he dit aquí al Twitch, que si hi ha preguntes, que la gent faci preguntes, jo, si no són personals, intentaré respondre tot el que sigui. I no sé... Vale, per aquí et saluda la Gemma. Hola, Gemma. Hola. I a l'Instagram... Mira, que la Gemma no la coneixia i gràcies a les teves entrevistes la vaig conèixer i la veritat és que molt guai. Té molt de mèrit això que estàs fent. Està molt bé perquè, tio, aquí no hi ha ningú que faci massa divulgació de cultura, ni molt menys de fotografia, i tu estàs entrevistant a tothom que fa una mica d'algú relacionat amb la fotografia i em sembla brutal, tio. O sigui que felicitats, no és fàcil fer això. La gent que fem continguts i fem el món audiovisual és una liada. Abans de començar, no sé què he fet, que s'ha penjat tot, o sigui, a minuts abans de començar, o sigui, té molt de mèrit, Toni. Gràcies. Em falta, com es diu, un sponsor. Un sponsor. Bueno, escolta'm, marques del món. Això es fa des de la passió, des de les ganes de currar, o sigui que què millor que ser sponsor que d'aquí. Espera, que mirarem. Ara parlant d'això de tècnic, perquè l'Instagram se't veu una mica de cap allà. Toni, ets un crac, i tant que és un crac. Bueno, un crac depèn del dia. Bueno, com tots. Vale, ara sí, aviam. Pizzo! Ei, Enric, hòstia, aquí estic veient gent de fa molt de temps. Hòstia! Que bé. Bueno, comencem una miqueta. Comencem. Hem fet l'speech. Ja, m'he quedat ja. Sí. Avui serà divertit. Lluís, la meva pregunta és, com comences? O sigui, una miqueta, d'on et ve la fotografia, el de càmera, de tècnic de televisió i tot això, una miqueta de com et vas iniciar en aquest món i si vas tenir un passat o algú que t'ensenyés, no. O sigui, la típica història del meu avi tenia una càmera de fotos i m'ha apassionat des de petit, no. Zero. A casa meva, família molt humil, no hi havia càmeres, no hi havia res de tot això, i a mi em ve de gran. Jo treballava en una fàbrica carregant camions amb una carretilla i vaig dir, hòstia, jo tenia 23 anys o així, i vaig dir, tio, jo he de fer alguna cosa perquè he d'estudiar alguna cosa perquè això... Aquesta vida és una mica dura. I a mi em va interessar molt el so, m'agradava molt el so i em vaig apuntar a un mòdul de grau superior de so. Entro allà, vaig fer les proves d'accés, que no era fàcil, i vaig entrar supercontent. I el primer dia de classe, o sigui, tot era penya superjove, jo ja tenia 24 anys, clar, jo... Sí, que ets jove, però... Ja tens 4 o 5 anys més. Sí, que eren xavals de 18 anys, i el primer dia de classe diu, bueno, anem a repassar matemàtiques. Jo feia 10 anys, o sigui, jo no estudiava, i em van fer sortir a mi a la pissarra a fer logaritmos, algoritmos, no sé què era, tio, jo no en tenia ni idea. Ho vaig passar tan malament que l'endemà vaig anar amb la professora i li vaig dir m'he equivocat, he deixat la feina per estudiar això i m'he equivocat. I la tia em va dir, tu has d'anar a imatge. I em va canviar, vaig anar un dia a so i després vaig anar a imatge i me'n recordo el primer dia que em vaig asseure a classe i estaven comentant una fotografia de Cartier-Bresson. I vaig dir, uala, ara estic bé. Ara sí.
I el que passa que en aquell moment em va interessar més el tema d'ordinadors, Photoshop, tot el tema d'ordinadors. En aquell moment era al principi, era amb carret. Quan fa d'això? 2004. Vale, o sigui, el carret... El digital que va entrar el 2007, 2000 o no? Hi havia càmeres digitals, però les tenien la penya pro i la classe era tot amb carret. Jo vaig fer tots els estudis amb carret. I bé, va estar guai. El que passa és que no em va apassionar molt la fotografia i ja va ser un cop vaig començar a treballar a Televendrell que llavors sí que vaig tenir ganes. Tot i que crec que jo he sigut fotògraf tota la meva vida perquè la fotografia, jo sempre soc una persona observadora i sempre m'he quedat com encantant, no? Veient espais, escenes... Tinc dislèxia, soc una persona totalment visual. A mi els records que tinc, el teu nom, de molta gent no me'n recordo mai. Què és la dislèxia? Per ficar-ho així bé. La dislèxia és un trastorn de l'aprenentatge. És que quan una persona normal llegeix, se li activen unes parts del cervell. Quan un dislèctic llegeix, se li activen unes altres parts. És a dir, és un cablejat diferent. El cervell funciona diferent. No té res a veure amb la intel·ligència. No. Jo, per curiositat, per la dislèxia, que sempre la sento, però ben bé no saps el... Clar, si tu tota la teva educació ha estat amb alguna que és llegir, una cosa que a un dislèctic li costa, sembla que siguis el tonto, però no, és que necessitem processar les coses de forma més visual, esquemes, mapes mentals, necessitem que ens expliquin un concepte de forma general i després anar-lo dividint. És una forma de processar diferent. I jo crec que després, quan vaig haver de traslladar això a la tele, a gravar informatius, que és bàsicament el que faig, i a la fotografia, jo crec que això m'ha ajudat a explicar una història amb imatges. Molt bé, no? Sí. I llavors, d'aquí... Aviam, què diu? Ui, espera, Aquí, avui intentarem ja que... Mira, el Joan Marc, desconec el treball de Lluís, però quan portes molt de temps fent el teu hobby, no es passa que arriba un moment que tens menys interès en seguir? Joan Marc Ferret, tens tota la raó. Jo, des de fa 4 anys, que tinc la fotografia una mica abandonada del tot. Sí, perquè no tenies ni càmera, no? No tinc càmera. No tinc tens encara? No tinc res, zero. Tinc un mòbil, i faig fotos amb el mòbil, però jo em vaig arribar a cremar de la fotografia perquè, anava a dir, vaig cometre l'error, però no és error, jo combinava la meva feina a la televisió Vendrell amb encàrrecs de fotografia. I aquí la vaig cagar, perquè al final es van convertir, en vez d'un hobby, en una feina, i el món de la fotografia... Intentaré no ser molt hater avui, però, hòstia, té molt mèrit, això ho vull dir, a tots els que es dediqueu a la fotografia, ara mateix té un mèrit que flipes. Què diuen per aquí? Quin parell, la gent van saludant. Ja, per aquí, quin parell... Espera, aviam, perquè jo no veig aquí... Oh, collons, Merencio! Hòstia, collons, l'altre. L'has de convidar, home, un dia que vingui a parlar de fotografia. Ja l'he convidat. Ah, ja està convidat, vale. Víctor, pavila i cap aquí, va. Merencio... Avui això com està per casa. Sí, doncs això, però he de dir, i una cosa, Toni, que gràcies a escoltar la gent que has entrevistat aquí, torno a tindre ganes de fer fotos. És que és un punt, de veure com veu cada un la foto i de com la sent, perquè jo et diré ara, hi ha una opinió personal, és a vegades et dones si estàs fent malament, perquè jo què sé, nosaltres aquí el que tens és que tens una botiga, tens feines i a vegades et sents com a... I al final, escoltant-los, doncs dius, hòstia, no, o sigui, al final has d'anar agafant els teus punts, les teves coses, i no estàs fent malament. No sé com dir-t'ho, no sé si m'he explicat. Totalment, o sigui, al final, hòstia, per mi és diferent la vida comercial d'un fotògraf, que al final és un negoci, no? Màrqueting. Sí, al final molts fotògrafs que hi ha a YouTube no són fotògrafs, són autèntics venedors. Sí. O sigui, n'hi ha que fa 4 dies estaven venent focus i ara són experts en Mia, no dic noms, però hi ha gent que ja el veus, que és un comercial en potència. Perquè parla de fotografia, però si parlés de rentadora, no, i tot el mèrit, però hi ha molta gent... Digues. No, una pregunta, el so sent bé? Perquè aquí de vegades em dóna pics i jo no sé si m'estic ratllant perquè després no senti malament.
La Gemma em diu, pilla't una càmera, Lluís. Sí, estic mirant. El que passa que Gemma em fot molt de pal gastar-me 1.500 euros o 2.000 en una càmera. Em fot molt de pal, tio. Molt de pal. I mira que tu l'has provat, Lluís? Jo l'he provat, masses. I aquí hi ha una part de l'autoestima, no?, en aquell moment, de provar, d'aquest síndrome d'impostor... Hòstia... Clar, això és el que també notava una mica, el de les entrevistes, és que estem en un lloc que hi ha gent molt bona, hi ha gent bona que es dedica a la fotografia... I hi ha gent que sap vendre molt bé. No, i que a vegades estem com a dispersos, i jo crec que fent una mica de comunitat et sents com a més a gust. És el que et dic, que no et sents com a vegades sol, que sembles que la banda comercial t'es baralles amb tot Déu, no tot Déu, sinó amb els preus, no sé què. En canvi fas una mica de comunitat i és un apoyo, un ombro, el conversar, compartir... No sé, jo no ho he vist com a vegades els fotògrafs. No, perquè no. Hòstia, no, i menys aquí que ens coneixem tots i que tots estem al mateix i en seguida saps qui fa què, I jo, a veritat, feia poques coses, però, clar, hòstia, jo vaig tindre, com una mena d'atac d'ansietat amb un curro, no? Vaig estar una setmana seguint alguna gent i jo havia de fer fotos, però clar, eren 24 hores, o sigui, jo m'aixecava a les 7 del matí, no vull dir anar a masses d'allò, però és un món... Hòstia, però és flipant això, 24/7? Bueno, menys, quan dormien era una cosa que durava una setmana, jo vaig estar tot el dia fent fotos, les 24 hores, i a la nit... No, i durant en viu, el moment, mentre anàvem d'un lloc a l'altre, el cotxe i anàvem enviant, no? I jo crec que aquí vaig dir, s'acabó, jo tinc la meva feina a Televendrell, i aquí vaig dir, em sembla que m'ho prendré en calma, això. I llavors vaig anar a Japó, que vaig fer aquell projecte de Japó. Que ara veurem tots, per qui no ho coneixeu o no ho sabeu, amb el Lluís Fuji, Espanya, o Fuji Espanya, ho dic bé? Sí, diu, ensenyeu fotos de Lluís de sus tiempos, vinga, va, doncs... Doncs mira, comencem per Fuji. El que vulguis. Amb el Lluís, Fuji li va publicar una feina, que no va ser una feina, que va ser un viatge de plaer, no? Va ser un viatge de plaer i va treure un bon... Ara ho explica un glamour, després jo li trec tot el món perquè... Sí, jo he viatjat molt poc, molt poc, i un viatge amb l'Ada, que suposo que m'estarà veient, que és la meva companya, li vaig dir, escolta'm, si hem de fer un viatge que val molta pasta, jo vull anar a Japó, que és el viatge somiat per mi, i he viatjat molt poc, però vaig anar a Japó. I, tio, clar, vaig arribar allà, tenia una Fuji X100, l'objectiu fixe, i me'n recordo que només d'arribar a Japó l'endemà, una noia d'aquí al Vendrell, que em sembla que ara ja viu aquí, la Núria Trillo, la Núria feia de guia turístic. A Japó? A Japó, sí. I la vam contractar i estava molt guai perquè la seva guia era a les 6 del matí o a les 7, que anava superbé pel jet lag i et portava pels llocs més emblemàtics i llocs així recòndits, que no hi havia ningú. I clar, jo me'n recordo a les 6 i pico de matí, un temple de Japó, jo flipant, em fico allà per enquadrar, dic, hòstia, ara voldria que passés una bici saps, per fer allò... I vaig dir, no, Lluís, estàs de vacances. I vaig fer una cosa que no he fet mai més, que és tirar fotos sense pensar. O sigui, amb les imatges compensades, pam, pam. No, em sembla que els americans li diuen snapshot, pam, pam. Fotos com... No sé el que... Snapshot, o sigui, és disparar sense pensar massa, no? Ficava l'ull, pam, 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 jo estava de vacances. Enquadres i dispares. Vaig dir, Lluís, estàs de vacances, no estàs fent fotos, aquestes fotos no les ha de veure ningú, són per tu, disfruta, passa-t'ho bé. I em vestia, em ficava la càmera i quan anava al llit me la treia. Però vaig fer fotos a saco i va sortir aquest projecte. Abans que un moment cobro... Aquí, fem així. A Raül Gallego, Raül, molt bones! Sí, n'hi ha per aquí... Uau, molt guapo, Japó. Jo hi vaig anar i queden fotos de tots els paisatges que hi ha. Sí, o sigui, jo crec que qualsevol persona de les que ha vingut aquí a parlar en aquestes entrevistes va a Japó i fa un projecte igual de xulo que el meu i també li publica Fujifilm. Aquest vídeo també me l'hauràs d'explicar. Ara sí. Però això no és al principi, no? No ho sé. Sí, està aquí. Com està ficat? Sí, fot-li. 1, 2, 3, sí. Sí, Lluís.
Vale. Però és vídeo o les fotos? No, les fotos. O vols vídeo? El vídeo, sí. Vale. Pot ser vídeo amb so? Sí. Són 2 minuts. Bé, no? Fiquem aquí, sí. Faig aquí com a l'Instagram. Deixa'm veure un moment. Perquè així que fica... És que, gent, estava treballant, he vingut i m'he fotut... ens hem fotut mig paquet de xutxes i si estic una mica accelerat és la sucre que m'està pujant, saps? Ara m'està agafant hasta calor i tot, tio. Ui, espera, anem cap aquí, ara sí. Aviam si ho puc fer així... Perdoneu per la que es vegi així, deixem la foto de mentre que és dels retrats que ha fet el Lluís, Sí. perquè així vaig quadrant la pantalla, que no la tenia jo amb... Mira, aquest retrat és d'un projecte que vaig fer a la revista del poble, Portal Nou, que agafava gent random del poble i li feia un retrat allà on te volgués, al lloc el triaven ells, i a tothom els hi preguntava el mateix, què t'agrada del poble i què no t'agrada. I la veritat és que guai. Què diuen per aquí? Pizza o tastes? Sí, ja veus, Enric, que els dolços sempre van, tio. El pubista, no? Sí. Entrevista... Espera, que estic... Aviam, ara. O si no... No, és 2 minuts, tu ves durant... Jo vaig donant, no? Les xuxes són un clàssic d'aquestes entrevistes. Sí, Gemma, sí, hòstia, m'he fotut un xampú i unes xutxes i ara m'està pujant la sucre i ho noto, eh? D'aquí una estona, si tinc massa calor, em trauré el jersei i res, la veritat és que aquestes fotos al Japó m'ho vaig passar molt bé i clar, tio, per un fotògraf, un país on tot és estimulant, saps? La veritat és que és molt guai. El xampú puja més amb xutxa. Sí. Vull parar un moment. Vale. Ara, vinga. Preparem aquí. Ara no sé, se m'ha anat, Lluís. L'estan veient, no sé si l'escolten. Tornem a ficar. Aquí se m'està veient. Doncs... Vale, ja l'he ficat. Hauria anat a veure. Es veu i se sent bé el vídeo. Sí, es sent el vídeo? Doncs tornem-lo a ficar i callem. Així. Espera un moment. Que tinc que duplicar la capa aquí. De vídeo, fantasy. És un follon això, eh? Sí, tio. Espera. Espera, aquí. Així. Bé, són 2 minuts, eh? Ja veureu el vídeo. El vídeo. No deia la llolla. Jo no dic res. Ara sí ho tinc. Perquè es vegi alhora a Instagram. Sí? 1, 2 i 3. Vale, ja l'esteu veient. Perdoneu a aquests... Que se sent fluixet, deixem que vegin el vídeo. Sí. No, que se sent fluixet nosaltres, deixem, callem.
ha tornat a començar, Para, jo crec que sí que ha tornat a començar. Doncs... Res, tio, això són 10 dies a Japó, 10-15 dies a Japó, amb una Fuji i disparant a tot el que m'impactava visualment. Per mi, les lectures que em faig d'això, quines fotos fas si creus que no les veurà ningú més que tu? O sigui, a vegades fem fotos perquè les vegin els altres i... Que guai. Però aquestes, jo vaig dir, Per record teu? Sí, però tota l'educació que tens o totes les referents... Això surt al final, no? Això surt, però sense la pressió de dir he de fer un report o m'han de pagar, no sé què... La pressió de darrere. I després, aquí el que realment em va costar va ser l'edició. Evidentment, vaig fotre... Hòstia, igual no moltes fotos, unes 1.000 o 800 o... En quants dies? 15 dies. 15 dies. Sí, però jo no faig fotos de turista, O sigui, aquestes fotos són les que vaig fer. Clar, l'edició, aquí, quan vaig estudiar amb el Rafa Badia, que és un professor un editor de fotografies, em va dir, si quan edites les fotos, no? Edites la selecció final, no plores, és que no estàs editant bé. O sigui, que la teva pitjor foto es marca el nivell. Vale. I aquí sí que, hòstia, vaig haver de dir, uau, i aquesta. No, tots els fotògrafs que ens estiguin veient, això ens ha passat a tots, o dues que s'assemblen molt... Que dubtes, que... Doncs aquí l'edició sí que està guai. I després el muntatge multimèdia. Fuji, per què va publicar? Perquè els hi vaig enviar un correu, vaig dir, he fet això amb una Fuji i els tios els hi feia propaganda. O sigui... Bueno, i que està, que aviam, jo crec que no tothom el que envia li publiquen. No ho sé, perquè no ho sé. Jo he etiquetat 400.000 vegades a Fuji i no m'ho puc... Ja no que no m'hagi publicat, no m'han republicat siquiera. Saps el que vull dir? Bueno, però que aquí és un projecte, també hi havia el vídeo, també hi ha l'edició de vídeo, no només són fotos, estava fet amb una càmera que potser els interessava vendre... Sí, perquè, i ara parlant de càmeres, faig un tall així, tu t'agrada l'street, entenc, o no? Jo no sé si es diu street o no, però a mi m'agrada fer foto més documental. I la càmera que t'agrada, perquè sé que havies tingut una Ricoh, no? Sí, jo vaig tenir la Ricoh, he tingut diverses càmeres però així més petitetes portables? A mi m'agraden petites i que pugui anar sempre amb elles. Vale. Jo estic molt còmode amb una càmera petita, amb un 35 mm. Que els Fuji, aquelles càmeres que valen un pastón, són de puta mare per això, la putada és que no pots canviar l'objectiu. I hi ha les Fuji, la XE4, XE5... No són intercanviables, La X100, no, és 35 fixa. I clar, això estava bé o malament perquè no has de pensar en canviar objectius. Aquí és... Pla. Clar, llavors què passa? Que només has de pensar en enquadrar i tal. Gràcies, Gemma, gràcies. No, Gemma, jo què sé... Li dono tota raó a Lluís, les fotos que més m'agraden que faig són les que no són obligatòries. Gemma, mira, hi he portat llibres, jo, com que sé que el miraran fotògrafs i sé que li agrada, recomano molt aquest llibre, que és un llibre que només té una foto, Toni. Sí? Només té una foto, aquesta. Només té una foto? Tot l'altre és text. I la pregunta és... Què? Clar, ja m'has deixat mort. T'explica la foto. No, o què? Et fa pensar i que tu mateix responguis a les preguntes per què fotografies i què fotografies. Hòstia. El recomano a tothom. Jo l'he llegit diverses vegades. La primera vegada no vaig entendre res. La segona una mica més i crec que d'aquí un temps el tornaré a llegir. És d'Eduardo Momeñe, que a més el tinc signat per ell, vaig estar en un taller seu. Molt bé. I el recomano a tothom, perquè et fa reflexionar sobre fotografia. Això no té res a veure amb fotografia comercial ni res, Això és com fotografia més d'autor o... La visió, no? Que veig allí que fica la visió fotogràfica, no? Entendre una miqueta... Et fa ara fa temps que el vaig llegir, però et fa tota una sèrie de reflexions i preguntes que tu acabes prenent partit dient què fotografio, per què color, per què blanc i negre...
fer-te totes aquestes preguntes, Vale. jo crec que és per mi, i de la forma que jo necessito viure la fotografia, és la gràcia, saber per què fas. Per què ho fas, o almenys dir què no vull fer, saps? Vale. Que si no saps, a vegades no saps què vols de la vida, no? Però saps el que no vols. Sí. Bueno, jo estic aquí en aquest punt. Bueno, tu i tothom, tu i tots. What? No? What? Eduardo, què? Mira, es diu, Gemma, la visión fotográfica, curso de fotografía para jóvenes fotógrafos. Eduardo Momeñe. A ver, saps el que passa? Que aquest ja no serveix per molts de nosaltres, perquè diu, curso de fotografía para jóvenes. Aquí som jóvenes, tio. Eduardo Momeñe, el recomano. Te'l recomano, i si vols, Gemma, te'l deixo. Sí. Tinc algun llibre més per aquí, Fem una mica, que això... Saps que és una de les coses que volia fer, a part del programa, en teoria, a mi els dies tenen 40 hores, els divendres volia fer aconsellar un llibre i d'algun fotògraf. I és algú que no m'ha arribat. Que no, doncs, jo és que el fet de parar aquests 4 o 5 anys, jo crec que m'ha anat bé. Sí. M'ha anat bé per prendre distància. Clar, jo vaig començar a fer fotos, jo vaig estudiar a una escola que ja no existeix, que es diu Centre de Fotografia Documental de Barcelona, on vaig fer fotografia documental i vaig fer un reportatge del Joey, que ara us ensenyaré, el del Joey, i després vaig estudiar a Grisart. A Grisart, vale. A Grisart, que em sembla que no sé si existeix o ha canviat molt. Sí. Me n'arrepenteixo d'haver fet aquest curs, però bueno, no vull rajar. Però m'ha anat bé perquè el que sí que vaig aprendre és a tenir referents i veure, no flipar-te, que creus que ets el rei del mambo i veus que hi ha paios que fa 80 anys ja van fer això, saps? Sí. Mira, un d'ells, el meu referent en quant a fotografia de retrat, August Sanders, aquest deu ser 1932. Si veus aquests retrats, no sé si se'n veuen, sí, aquí. Aquests retrats, tots aquests influencers que fan fotos en fotografia analògica ara, hi ha un paio que fa 100 anys ja ho feia. A mi, aquest és un dels meus referents que m'agrada perquè fa aquest retrat que se li diu, els anglesos li diuen environmental portrait, em sembla, que em sembla que la traducció em sembla que és retrat en el seu lloc, no? En el seu context. Si veiem alguns retrats... Sí. Anem aquí. Anem a la... Això ja ho tenim... Aquí. Anem a retrats... El que volia dir, Toni, és que qualsevol dels fotògrafs i fotògrafes que han vingut aquí, tu li dones 3.000 euros per anar a Japó 15 dies i veiem un reportatge que t'hi cagues. Bueno, clar, és que també hi ha molts... Estic convençut. O la gran majoria parteixen de que tiren molt a documentarisme. Després cadascú la seva especialitat, però tots de base... Sí. Que a vegades la putada és poder vendre les coses, poder tenir un nom que no sé què, que algú... El que falta és gent que pagui aquests reports, saps? Raúl Gallego Fotografia, ja, jo els vull... Sí, però Gemma i Raül, convençut, o sigui, jo perquè vaig fer un viatge a la meva vida i ha sigut aquest, però la putada és que Fuji em va publicar molt bonic, però no va pagar, o sigui, està molt bé. I ja et va donar algun descompte o alguna cosa? No, ja és com, uah, t'ha publicat Fuji, no, pavo, o sigui, estàs fent publicitat, dona'm alguna cosa, no sé. I no. No, que va. Vaig fer un reportatge amb el Joey, ensenyant fotos de retrat. Sí, comencem aquí. El posem cap aquí. Diu, tutto bene por ahí? La Gemma diu, Raül, hi anem, vale. Home, podríem fer un viatget, no? Tots... Estaria bé, el Japó, Fotoquís. Fotoquís sponsor, no. No dona la banca. Aquests són, aquí hi ha retrats de tot tipus i tirant d'aquest referent de l'August Sanders, veureu això, no? Una mica, tu què en penses? I Gemma, Raül i els altres fotògrafs, copiar fotografies, sí, no? Però jo crec que no és copiar, perquè al final sempre és crear, i és un procés creatiu
tu pots arribar, és com un dissenyador, arriba a un procés i quan a tu et dona unes directrius, aquell procés s'hi pot assemblar molt i no vol dir que hagis copiat. Ja. En canvi, si tu tens de referents fotògraf, és normal que alguna de la teva feina en algun punt tingui una semblança. Una cosa és que ja no tingui personalitat teva, crec jo. O sigui, però que s'assembli és normal. O sigui, Clar. has mamat, Sí. has xupat, llavors, que no tingui... O sigui, per mi, que una cosa és, com veus les fotos de la gent, per exemple, no? Doncs saps, o les fotos de qualsevol que ha passat, saps que són fotos seves, però això és innegable que no pot ser que alguna tingui algun referent, alguna vinculació, alguna semblança a algú que ja hagis vist, perquè és que, al final... Mira, per aquí ho estan dient, el Raül Gallego, una cosa és la inspiració i l'altra és copiar, exactament, menys que estàs aprenent. Jo he copiat, però la foto, el meu estil, però una pose és una pose. Està clar, o sigui, això és... Tu imagina't un cuiner que vol aprendre a cuinar i diu, no, jo no faig cap recepta, jo, tots són creacions. A veure. O un músic que digui, no, jo començo a tocar la guitarra, però ja són... No. És que està tot fet avui en dia. Però a més no és copiar, és... aquest home feia fotos a l'Alemanya de 1932, doncs jo les faig al Penedès. Però no còpia. No, clar que no. O sigui... Al final estàs agafant una base documental... Però claríssimament tinc un referent o... Clar, però això és... Per mi és... Com tot és bàsic, o sigui, és com la forma de jugar, la forma d'aprendre, la forma de pintar. Sí. No? El modernisme, no? Què és el modernisme, no? Doncs tot el que ha fet modernisme no és que estigui copiant. No, és que una referència. Són referents, i s'han de tenir referents. I al final acabes fent alguna que s'assembla, però amb el teu toc personal. Clar, sí. Sí, totalment, Gemma, totalment d'acord. Sí. Fotos de retrat, això... les estan veient, no? Són fotos que vaig fer per la revista del poble amb la gent random, del poble, qualsevol, podia ser, i l'únic que els hi demanava és que em diguessin ells el lloc. Ells triaven el lloc i aquí vaig feia servir una mica el flash. Aquí es veu. Sí. Tenen anys, aquestes fotos, i amb totes els hi preguntava el mateix, què els agrada i què no els agrada. Vols que et digui alguna cosa? Sí, i tant. Em vaig fer unes pel futbol que l'ha fet, no igual, però el lloc igual, l'esquema més igual, i no, o sigui que dic, no ens hem copiat. No, però aquesta foto l'hem vist 1000 vegades, o sigui, però que et dic, que l'has vist, i no vol dir que t'hagis copiat, simplement és una referència. Aquestes són més tipus editorial, no sé. Sí. M'ho vaig passar molt bé. I això ja m'ho van carregar a l'Enric Rovira. I aquí també és del Portal Nou. Aquí ja es barregen fotos. Però aquí va haver una època que em va agradar molt el tema flash. Aquí, sí. Ara ja no està retret aquest home, però hi havia un tio que es deia Strobist. Sí. A l'Strobist, el tio aquell paio que s'ho va inventar ell. Era un reporter de la ciutat aquesta superxunga, tio. Com es diu, tio? De costat de Nova York. No sé, és igual. Bronx o per allà, o... No ho sé. El tio feia fotos i es va inventar aquest amb un flash petitet i un paraigua i m'ho vaig passar molt bé fent aquests retrats. Gràcies, Raül. Aquí ja amb llum natural. Perquè, mira, Aquí, sí, alguns són... I aquí ja es barregen fotos que algú m'havia demanat. El Quim, sí. Això perquè... Amb aquest noi el vaig conèixer pel Vendrell i va dir, hòstia, deixa'm fer fotos, perquè, clar, sempre feia fotos a una gent d'una certa edat i volia fer-li fotos a un xaval jove... Més urban. Sí. Urban al Vendrell. Bueno. A veure. Però estan xules, tio. Sí, a mi la fotografia de retrat m'agrada molt, tio. M'agrada molt. Hòstia, Molotov! Ei, Molotov, maco, què tal? Com estàs? Urban Drell, diu. Urban Drell, gran. I la foto de retrat en el seu context, diguéssim, la persona en el seu context, m'encanta, tio. Si pogués fer només això, és el que més m'agrada, tio. I el repte aquest, no?, de que la gent triï el context i haver-te d'adaptar, saps? O sigui, no... Mai millor dit, adaptar a el que tens. Sí. Vaig provar a fer coses amb estudi, amb flash, però
Mira, ara, com veus, el que et deia abans, la xuleta aquesta que tinc aquí, a estudi dius no, exterior o al lloc, no? O sigui, a qualsevol lloc, si és l'habitació d'algú... Però estudi com a estudi, no. No. T'agrada l'espai natural, l'espai de casa, l'espai de cada un? Sí, que igual n'hi ha alguna, ara no me'n recordo, però... Sí, és del disc de la Nerea Basar, a Trio, els vaig fer unes fotos al carrer, també en flash. Em va molar que mira, una foto d'aquestes és pel disc, saps? Sí. ¡Hombre! ¡La vecina! Ja, hombre, just els dels meus. Hòstia! A la propera poseu al canal de Twix els cartells que m'he tornat locos. No l'hem ficat, Molotov, perdona, tio. El què? No sé, no hem ficat l'enllaç i no ens trobaven. Perquè... No passa res. Ho sento. No passa res. No lo haré más, lo siento. La Dolça... La vecina. Sí. I el pare. És el pare? Sí. Però clar, això és un plaer, tio, fotografiar gent que se sent a gust i tal, no? La gent que feu, els fotògrafs que esteu per aquí i fotògrafes, que això de fer fotos a gent que té vergonya, Toni, uf. Li vaig fer a mi em van encarregar unes fotos amb una empresària que començo tal i la tia estava supersèria, no? Dic, a veure si es deixa anar una mica. I em diu, tinc odi a que em facin fotos. I jo dic, sí? Diu, sí, la meva mare de petit em feia fotos sempre i ho diu. I li havia de fer una foto de retrat per LinkedIn, tio. En un lloc supercutre, no sé, vaig passar malament. I el que feia és, pensa en els teus fills, no sé què... Jo vam tenir una així amb una boda. El nòvio em girava la cara. O sigui, era veure'ns i li canviava... O sigui, s'estava rient, puta mare, no sé què, ens reia... Ja, i deies... Merda. És que hi ha dos tipus de persones, el que li mola, que dius, llavors no sé què, no faig... I la gent que no li mola. Sí, i és el que dius tu, és què fan? I allí no podies fer res, l'únic que intentàvem era amagar-se i que no es veiés. No? Bueno, jo he fet moltes fotos de gent que té vergonya i veure com es van soltant i Godín és molt guai. Sí, totalment, Gemma, és veritat, Això és que ets bona, Gemma, perquè, hòstia, hi ha gent que li costa, Però sí, a vegades, no sé com ho fas tu, però a vegades és que passi l'estona, no? Jo a vegades deia, bueno, la primera mitja hora no serviran les fotos i després que passi el temps i que es vagin deixant anar una mica. Bueno, com dic jo, com amb els nens, quan fas fotos, que és... Sí. Hòstia, jo amb els nens no tinc zero experiència. Bueno, vaig fer... Em van encarregar... Vaig anar a fer de foto fixa, només ho he fet una vegada, amb un anunci a Portugal. Hòstia! Sí, tio, per una marca de roba interior, de calçotets, Impetus, una roba... Sí. Impetus feien com un curtmetratge, era un anunci, però que era com una pel·li de 3 o 4 minuts, amb l'Iker Casillas. Iker Casillas? Sí, i el protagonista era un nen 10 o 11 anys, i jo era el foto fixa. O sigui, a mi l'encàrrec hi havia tota la penya de producció de vídeo, que eren portuguesos, això es va fer a Oporto, i jo era contractat per Impetus per fer fotos del making of, i hi ha per aquí el cartell, Sí? Sí, hi ha el cartell que van fer. Doncs a mi em van encarregar per fer fotos del making of, de retrats de tot, perquè s'havia de fer el cartell amb les meves fotos, i, bueno, o sigui, bàsicament el making of i fotos a saco per la campanya. I jo el foto fixa que no havia fet mai. I, hòstia... Però com és treballar amb gent així o és normal? Hòstia, mira, vaig arribar... A veure, la sort que tinc és que sóc tècnic de televisió i més o menys sé com som els tècnics. Però clar, tu imagina't, tot de portuguesos, una producció heavy. Hi havia 15 persones, tots en portuguès i l'espanyol, allà, que els tios no sabien ni qui era, i el jefe de l'empresa diu, aquest és el fotògraf nostre, vull que estigui tot arreu fent fotos de tot. I em va mirar el director i em va dir, hola, i em va dir, like a ninja. Sigues un ninja, o sigui, no donguis pel cul. Silenci i... I no toquis els collons. I jo vaig dir, ok.
I el guai és que, clar, els que fem de tècnics i en el món, ja veus el moment que hi ha tensió, el moment que estan rient, el moment que pots moure, i jo, clar, em ficava per tot arreu, i va ser molt guai, tio. Va ser molt guai perquè que fàcil és treballar quan hi ha pasta, nen. O sigui, el xungo és treballar per aquí i els que vosaltres es guanyeu la vida aquí amb clients petits, però allà, tio, jo vaig flipar perquè no ho havia vist mai. No esperava dinar. Allà hi havia catering constantment. Sí, sí. O sigui, tio, jo no ho he vist mai, això, saps? Bueno, jo he vist caterings, però no constantment, sinó hi ha un moment que en vez d'anar temporada a dinar o el que sigui, pares, dines amb quart d'hora. Allà era catering, un cambrer, i o sigui, la gent parava en funció de si tenia feina o no. Sempre hi havia feina, ens anàvem movent, tot passava bàsicament en un camp de futbol, i llavors tu anaves a qualsevol moment, hi havia menjar, demanaves un cafè i tal. El que passa que, clar, tio, començava el rodatge a les 6 del matí fins a les 7 de la tarda. Estem parlant d'un anunci de calçotets. Un anunci de calçotets. Que dura en televisió quan? No, era un era com un curt de 3-4 minuts. Vale. Es deia Héroes Terrenales. Vale. I m'ho vaig passar molt bé, tio. Perquè, clar, hi havia focus, hi havia de tot, hi havia... Quan estava la teva salsa, ja ho coneixies, i sobre... Bueno, i moure't per allà, i poder fer fotos, i clar, després amb una estrella com Iker Casillas, amb la Sara Carbonero... Molt bé, molt bé. Sí, a més una estrella aquesta que és mediàtica, però que també a vegades sembla que és com més... Sí, clar, no? Bueno, jo parlava en castellà amb ell, perquè, clar, el tio no parlava portuguès, i estava allà com una mica... Jo, Iker, no sé què... Iker, bé... Visca el Barça, no? No, jo li vaig dir, dic, hòstia, em caus molt bé, jo soc del Barça, però em caus molt bé. A veure si trobem el cartell, tio. Sí, el que... Clar, ara has dit, perquè jo estava buscant ímpetus i no em sortia els héroes terrenales aquests. Està fora amb una... Aquí. Aquell. Sí. Bueno, doncs això és el cartell del... Espera, que tinc que anar... Ah, clar, la gent no el veu. No, ara sí que el veurà, cartell. Aquest és el cartell de la moguda aquesta, que només ha fet un cop i va ser gràcies a que tenia un contacte... A dins? A dins. Vale. Clar, hòstia... Clar, jo anava a dir, i com aconsegueixes? No, contactes. Vale. No. I que no sigui, jo què sé, de Japan Love va ser abans o després d'això? Saps que a vegades abans. Vale, que dir que una cosa et porti l'altra... No. Tampoc no m'ha vingut a buscar ningú... No. No, el que sí que, clar, que bueno, doncs això et va donant seguretat, no? Jo no havia viatjat mai per anar a fer fotos ni res. Clar, veus allà i després veus el resultat i fan un cartell i es penja a Madrid i no sé què, dius... O sigui... Això és el cartell. El cartell, que totes les fotos són teves? Sí. Però, et dic, vaig pillar una Canon 5D Mark III. Què portaves allà? Una Canon 5D Mark III i vaig llogar un objectiu, hòstia, un 70-200, 2.8, un patablanca, un nevadito d'aquells. Un nevadito d'aquells, clar, tio, anava... Clar, el vaig llogar. I el bokeh, és que clar... Clar, no, a veure... No t'apropes, que està discretet, que no cal... És que a més allà, tot això, jo feia fotos durant el rodatge, o sigui, estava tot il·luminat per una pel·li i per cine, saps? Sí, que et sortien fotons. Clar, o sigui, t'has de col·locar bé... Bueno, quadrar bé. I ja està, no... A vegades és més difícil vendre't i moure't que no les fotos, no sé. Jo crec que sí. Bueno, això ho vaig veure una miqueta, saps, el grup aquest que se'n va a Loques Grasses. Ja. Vaig veure el desè aniversari i deia, això ja ho vaig dir en algun directe, dic, és que per no bon ull que tinguis, t'han de sortir fotos bones, perquè les esquemes de llums, que està tot milimetrat, que està perquè tingui un directe, perquè està pensant per tele. Clar. Llavors dius... Un copito, sí. Què diu? Mira, si aquest rodatge jo m'he ficat de cul amb els portuguesos, li hagués tocat els collons mentre estaven no sé què, em haguessin començat a fotre fora, no sé què, ara espera, no sé què. A vegades és més que et portis bé l'actitud i que caiguis en gràcia en aquell moment. Els tios em van deixar, no em van preguntar res, jo em movia, però llavors quan veia que tensió o quan estava a punt de gravar, tu quiet, on t'estiguis, i si no tens la foto en aquell moment, ja la tindràs després. I molt bé. Està molt guai. Ho vaig passar molt bé. Hòstia. I després, perquè si ja anem
agafant rodatge, el que vas dir del... Aquí l'entrevistat. Aquí vull preguntar a la penya. Vaig fer un report amb el Joey, no sé si l'Abdel ara, sí, l'Abdel, que corria, a mi, a través de Tele Vendrell, hòstia, que hi hagués un tio al Vendrell que fes ultratrails en el seu moment de tope de forma, un tio que fes ultratrails al Montblanc, no s'entenava, que fos del Vendrell, dic que aquí no hi ha una muntanya gran, em va sobtar, no? I fent aquest curs de fotografia documental vaig pensar, hòstia, doncs crec que té un rèport, no? En aquell moment, també al Vendrell, hi havia tot el de Plataforma per Catalunya, el Joey, l'Abdel, Pisos Planes, tot aquest context, i vaig fer un rèport i molt guai, m'ho vaig passar molt bé, està molt bé. Jo el que vull preguntar a la gent, me'l va publicar el diari Ara. Diumenge, diumenge, al diari Ara, pàgines centrals, és aquest, Joey, una cursa per la superació, 3 pàgines, fotos i text. Pregunta, quan vaig cobrar per això? Una merda. Perquè això ja ho sé jo. A veure. Va, pujen. Va, gent d'allò. Sí. O sigui, va ser, Toni. Sí, Gemma, Abdel, que és que abans li dèiem Joey, no sé per què... No sé, hòstia, sí. Jo sé que és Abdel, i antigament era... Joey, però no sabem el per què... Bueno, el seu nom és Abdel Kadus. Sí, però que dic que no sé per què li dèieu, d'on venia Joey. No, que són coses d'aquestes... El vaig seguir i la història era aquesta, no? 100 pavos. Una merda, la Gemma, 100 pavos... O sigui, diari... 150. Diari Ara, diumenge, diumenge, a 3 pàgines. A 3 pàgines? 2 centrals, centrals. Sí. O sigui, pàgines centrals. Vaig estar seguint el Joey 3 mesos. Vaig anar a curses a tomar per cul o no sé on. Vaig sortir de festa amb ell, que jo ja t'he dit que a les 9 me'n vaig a dormir. Vaig estar a casa seva fent fotos, vaig anar a la mesquita, vaig anar a la feina. 3 mesos seguir el Joey. 3 mesos, no cada dia. Sí, perquè aquí veiem el treball final, però clar, tu per fer aquest treball... Jo, o sigui, gent, qualsevol projecte que tingueu, envieu-lo. O sigui, jo el que vaig fer és enviar-lo al diari, el vaig enviar. Sí, te'l publiquem, tal, no sé què. 300 euros? Bueno, encara... No. Amb un text de 1.000 paraules. O sigui, vas tenir que buscar algun redactor. Vaig agafar la Gemma Armela, amiga meva, periodista de Tele Vendrell, i dic, mira, em donen 300 euros, ens ho partim, tu fas el text i jo poso les fotos. Doncs 150 pavos, tio. Sí, jaja, 3 mesos de curro, tremendo, ja. Les gràcies del diari, sí. Tio, aquí va ser un dels cops que vaig dir... Hòstia, tio, això de la fotografia, nen... No, sí, però... I no vull desmoralitzar ningú, perquè aquí hi ha gent que es dedica a la fotografia i us admiro, perquè la fotografia documental o ets un niño de papà o una niña de papà o no hi ha business, tio. Però és que aquí és el que anava a dir. En fotografia sí, però en fotografia documental, tots els que han passat, o sigui, tens el... Collons, se me'n va al cap. Bueno. Que me'l va dir el Raül, que és amic de l'Ester. Bueno, que ha vingut aquesta tarda aquí, ara se me'n va amb el nervi. Bueno, que... Paga per plaer, o sigui... Clar, no hi ha pasta. O sigui, no hi ha calés, no se'ls volen gastar i la majoria de projectes que hi ha... Bueno, perquè el problema és que jo crec que s'ha anat a un punt que al final, si no ho fas tu... O sigui, tu li dius, no? 300 pavos, no? N'hi haurà un altre. I que té un mèrit que flip. O sigui, em van publicar això, que jo no sé ni com em van publicar això, perquè és difícil, tio, que et publiquin aquesta gent una història. Bueno, que aquí també anem una mica als cercles, no? O què? No ho sé, tio, jo ho vaig intentar, vaig enviar un correu, o sigui, no vaig fer res més. Era el primer que enviava? Sí. Vaig enviar un correu, però clar, tu pensa, allà hi ha un periodista que diu he d'omplir el diumenge i li arriba un correu que, hòstia, li dono el curro fet i li dono 300 euros. Pues, clar, tio, així no podem viure, tio. O sigui, no... 300 euros amb un text de 1.000 paraules periodístic.
Perquè jo puc escriure, mira, pues me la passé bien, sí, però clar, o sigui... Hòstia, no, tio. No. No, i que al final necessites un redactor, que necessites algú que escrigui. Hòstia, tio, és una merda. No s'entén, o sigui, al final, tot el temps que implica... Sempre parlant d'això, sí. El Raül... No fa falta desmoralitzar, ja ens desmoralitzem nosaltres sols. Sí, Gemma, perdona, jo no vull ser massa crític i avui quan venia dic... Estan dintre el que acaba, Però soc realista, tio, o sigui, jo podria vendre la moto aquí m'ha publicat al diari Ara... Però que no estàs sent, com es diu allò... No estàs sent realista. La veritat, o sigui, la veritat, jo podria... O sigui, que hi ha molta gent que ho fa, No, jo l'Ara, jo Fuji, jo Bum, jo... però que ets un niño de papà que et mantenen. Sí, perquè al final necessites... Clar, al final, o sigui, a mi el projecte del Joey em va costar diners, perquè seguir-lo, anar, agafar el cotxe i anar a l'Ebre o no sé on vam anar a una cursa, clar, això és un diumenge a les 6 del matí, agafar el cotxe, vés-te'n allà... Bona inversió de temps, de calés... Clar, hòstia... Referent a això, jo tinc un amic que és fotoperiodista i ha anat a les guerres, ha anat a... Flipa. A la guerra, no sé si a Ucrània, a Iraq, em va dir, va fer fotos ell, i l'agència, saps que les agències paguen un cànon, que arriba d'imatge. Vale. Pues van agafar, ell tenia les fotos de tancs i no sé què, allà a punt de disparar en el bàndol. Pues van agafar les fotos de l'agència, no li van pagar les seves fotos i li van pagar el redactat. Imagina't, ja, tio. Diu, a mi que me sale ir allí y me voy a ganar 50-60 euros quan vas per freelance, Clar. Diu... Per això, ara, Toni, que fa uns 3 o 4 anys que no faig cap foto i tal, ni faig cap projecte, i ja m'he desligat d'aquest síndrome d'impostor i del dir, hòstia, no ho he aconseguit, no? Això ja és història. Ara sí que tinc ganes de fer fotografia, perquè ara ja és, per mi... No tens pressió. No tinc cap pressió i és... Ara sí que penso en dir, hòstia, podria fer un projecte fotogràfic que fos el meu, no? D'aquí, quan tingui 70 anys, dir, hòstia, he fet aquest projecte. Doncs pensar com el faig, de què el faig, en color, en blanc i negre, en vertical, amb quins objectius, quin subjecte, perquè això ara és el que em crida l'atenció. Amb consciència. Amb consciència i penso, ara soc fotògraf. Ara soc fotògraf. Perquè ara estàs triant tot. Tot, i no és que agradi als altres, no? Perquè el fotògraf sempre... Almenys al principi jo ho vaig passar, jo no sé els altres, però sí que vols que les fotos agradin, hòstia, aquesta foto no ha agradat, aquesta sí, hòstia, aquesta... I hi ha vegades que, tio, la foto que més t'agrada a tu no els agrada als altres. I dius, hòstia, però... Que tu la veus un fotó, no la veus per el que transmet a tu, però ells no han viscut aquell moment. Clar. Ja no tant pel moment, sinó perquè tu... És que, no sé, les meves fotos m'agraden a mi, saps? És que al final vull que m'agradin a mi. Bueno, però a nosaltres ens agraden a tots, els que els hem vist ens han agradat a tots. Bueno, sí, bueno, però per exemple, fica més d'autor, això ja no agradarà tant a tots, i ja ho trobo normal, que no té per què agradar a tothom, saps? Bueno, d'autor que... Espera, anem aquí, que ara... Diu, estem aquí, que tantes pantalles me tindria que... Gent, alguna pregunta? Vaya xapa estic fotent, tio. L'Instagram està tirant bé? Ha finalitzat, tenim que tallar un moment. Vale, tallem i... I això ho havíem parlat, sí, hem estat gent, no sé, alguna pregunta mentre el Toni fa això d'Instagram? Pregunteu qualsevol cosa, no sé. Diu, si teníeu algun dubte i tal. Diu... No vull ser massa pessimista, tio. Aquí s'ha quedat així. Vale. I anem un altre cop a Instagram, anem ràpids. Què? Va, pregunteu, que tinc que fer el directe, hòstia. Doncs aquesta fotografia d'autor, saps que ara estic agafant totes les fotos que tinc i vull tornar-les a mirar una a una i fer una edició de zero totes les fotografies que tinc. Totes? Totes, sí. Vull començar de zero. Començar de zero i dir, vale, què vaig a fer, no? Quin és el meu estil? Quina és la meva forma de fotografia? Aquest, doncs,
a fotre-li canya i fer un projecte personal de fotografia d'autor. És que és tan important l'edició que jo crec que és... Saps que... Mira, el Joan Marc em pregunta, tema exposicions, també has exposat en alguna sala o centre públic? Vaig exposar al Gris Art, quan vaig acabar, un projecte que es diu A Casa, que és un projecte que vaig fer sobre el Baix Penedès. Vaig al Facebook, vaig agafar Facebook i vaig demanar a gent que no coneixia de res si em deixaven fotografiar-los a casa seva o a la feina. Hòstia. I, tio, vaig flipar, Toni. Un munt de gent em va escriure, gent random, Sí. molta gent coneguda, però molta gent random, al moment del Facebook, i vaig fer fotos a la gent a casa seva o a la feina. Una mica com el projecte que havia fet pel poble, no? I llavors ens preguntava què t'agrada del Baix Penedès i què no t'agrada. I va ser molt guai, tio. Clar, tot això quan trigues a fer-ho? No, mesos. Ah, vas estar en el... Sí, entre que vaig fer la publicació i vaig estar fent això, doncs vaig estar... Quan vas fotografiar? Igual 30 o 20. Però clar, m'anava a casa de la penya, quan els anava bé, no sé què, i aquí diria que no vaig fer servir gaire el flash, i clar, era un repte perquè, clar, és que a mi, una mare i una filla de Calafell, que no sé, jo no les havia vist mai, hòstia, que la gent em deixés entrar a casa seva, tio, em semblava increïble. A casa d'una noia marroquina, dels Pisos Planes, Sí. a casa un noi motorista, un noi amb una ambulància. Jo li feia retrats allà. Sí, jo li deia, tu on te vols ser retratat? I llavors, clar, jo sí que... Pues, deia, en el comedor de mi casa, con mi gato. Llavors, jo, clar, buscava el millor lloc, no? Però per mi era el repte de dir, aquí... Hòstia, no sé si tenim fotos, tio, por ahí. Sí? Busquem? Diu... De persones en l'ofici? No, Raül Gallego. Persones en l'ofici, no. Sí, és aquest, em va molar molt. Ah, vale, sí. Aquest projecte es deia... El de retrats? No. El de retrats. Vale. Però després aquest projecte va evolucionar i es deia, li vaig dir A Casa. A casa. És un projecte que vaig barrejar les fotos de retrat aquestes que ja tenia amb fotos de com jo veig el Baix Penedès. Vale. I vaig fer un audiovisual que està a YouTube, si aneu a Lluís Camell i fiqueu A Casa, el veureu i és fotografia d'autor total, Vale. on intentava dir que bueno, el Baix Penedès ha passat de ser una comarca rural a una comarca urbana, Sí. i que no és la comarca amb més atur de Catalunya, més atur juvenil, i parlant del Baix Penedès, sense vinyes, sense platja... Sense el Penedès, no? Sense... Bueno, no. Sense el Penedès. És el Penedès. Sí, però sense el Penedès que tenim nosaltres clàssic de vinya, platja... Clar, hi ha gent que em van dir, però tu vols que la gent et mati? I vaig dir, però que no és veritat. Això, no sé on te vius tu, és la comarca amb més atur de Catalunya, la comarca més pobra de Catalunya. Sí. Clar, no sé. Som el cul de Catalunya. Som el cul de Catalunya, o sigui, aquí només ens volen per magatzems, vaja. Sí. Què diuen per aquí el xat? Sí, que això, no sé, podem veure alguna foto d'aquesta? Pobre Toni, tio, va de cul, pobre. Sí, avui el Lluís m'està ficant a prou. Ja, tio. Amb les pantalles, aviam, que això no ho entenc jo, si està en directe, cony. Estem en directe, no? Sí, però el que no entenia és per què... Ensenyem-li fotos a la gent, tio. Anem a veure. Filip primer en directe, ara sí, vale. És que no sé per què em sortia, però sí està en directe. Vale. Fotos. Anem a veure. Pobre Toni. Diu, foto, altra pantalla. Sí, que jo algun dia que he vist l'entrevista dic, vull veure fotos. Vale, a quina anàvem? A casa? A casa, vale. Aquesta sí, l'havia ficat també. Anem aquí. Ara ens n'hem d'anar aquí. Amb aquest projecte em vaig inspirar amb aquest llibre d'un fotògraf que es diu Bruce Wrighton, At Home. Directament no em vaig amagar i vaig copiar el nom i vaig dir, és un tio que va fer aquestes típiques fotos a Nord-Amèrica, saps? D'aquests tipus diners americans i tal. I fotos als seus veïns. Sí. I em va molar molt aquest concepte de dir fotos dels seus veïns, per què ens flipen tant, no? Pels colors i tal, però l'estètica nord-americana i tal, doncs jo ho vaig fer amb la meva mirada, amb els meus veïns i veïnes del Baix Penedès.
I és aquest projecte que veureu aquí, que es diu A Casa. Ho tenim aquí. Tot això és gent que es va prestar voluntària, que molta no la coneixia, si pots anar passant alguna foto, Sí. que molta no la coneixia i aquesta noia em va dir, doncs amb aquest camp, aquestes dues noies a casa seva... Creu que sempre és aquí el Twitch, que va així. Hòstia! El coneixes? Sí. I amb ella també. Ja, aquest sí. Mira, aquesta família era una família que havia vingut d'Hospitalet a viure a Calafell, a Cunit, i em va flipar, tio. O sigui, que no em coneixen de res, tio. Que vaig entrar a la cuina, al menjador de casa seva, amb 2 crios, una família, saps? Jo vaig pensar, ara aquesta foto igual no té massa fotogràficament, però d'aquí 30 anys, la decoració, tot és fotografia documental. No té per què ser una foto espectacular. És una mica el que veiem en aquell llibre. Clar, per què no fem fotografia... O sigui, fotografiar el que tenim al voltant de casa és superxungo, tio. O sigui, el que veiem quotidià, parar-te a fer fotos... Perquè jo crec que com sempre mirem el que està fora, saps? Com quan te'n vas... Anar a Japó a fer fotos és molt fàcil. Anar a Japó a fer fotos, molt fàcil. No, però el que et dic, no, me'n vaig a Tenerife, a la platja, me'n vaig a les Maldives, i a vegades dius, me'n quedo setmanes aquí, ho tinc tot, saps? Perquè mirem molt fora... Però mirar el que cada dia veus de forma diferent... Això, saps com passa? Quan et fas com tu, que portes un llibre, llegeixes el llibre i t'ajuda a pensar una mica diferent, per tenir la referència diferent i la visual diferent, perquè si no, tu estàs al ritme diari. És com aquella persona que mai has fet cas i un dia parla i dius, coño, doncs és simpàtic. Bueno... Saps el que vull dir? Que no li fa ni bé, però el dia que hi parles dius, hòstia, doncs... Això em va passar jo, la cosa que he fet, que va tenir més repercussió, va ser el projecte 52. Això no. Sí, que durant un any, 52 setmanes, cada dia posava un repte fotogràfic. I va ser. Sí, moltíssima gent. Sí, per exemple, autorretrat, no? Jo deia com fer un autorretrat i llavors la gent l'havia de pujar al grup de Facebook. Va anar bé fins que va sortir a TV3, un diumenge a la nit, amb un programa que es deia Espai Internet, just després del Telenotícies el diumenge, i va explotar, tio. O sigui, va començar a entrepenya, però me'n recordo estar al menjador a casa dient hola, hola, hola! L'espai internet aquest, deien el fotògraf Lluís Canell fa el projecte 52, no sé què, i és una pàgina de Facebook on tothom hi pot participar. Va ser això? Hòstia, no sé si van entrar 2.000 persones o... Clar, llavors tenia 2.000 persones, o no sé quanta gent. Per revisar-li la foto. No, jo no revisava i no hi havia fotos bones ni dolentes, el que era un repte. I una de les normes, o sigui, jo deia... Jo me'n recordo que miraven fotos. Clar, tothom penjava la seva foto, però no hi havia una revisió com a tal. No, que va. És que no me'n recordo, jo sé que havien participat, però no me'n recordo com funcionava. De fet, tot el contrari. Jo deia, foto vermell. Has de fer una foto on sigui el vermell el protagonista. I l'únic que deia és, sisplau, que no sigui d'arxiu. Has de fer-la aquesta setmana. Sí que me'n recordo. I no hi ha fotos bones ni dolentes. Fes una foto de vermell. I així va estar, clar. Hi havia dies que deia, foto d'animal. No? Jo feia un vídeo, fotos d'animal, no sé què, i el repte, clar, al cap de 2 segons hi havia gent que em penjava una àguila imperial, no sé què, dic, a veure. I clar, la pròpia gent ja... Sisplau, no sé què. I va ser molt guai, tio, va ser molt guai. No recordo per què no va seguir. No va ser... Perquè va quedar fins als collons, tio. Sí, tio. Tu saps el que és el capital d'un dia sempre, costa, a veure... Jaja, Lluís té raó, jo visc al centre i t'asseguro que t'ho fer foto del campanar de Vendrell des del baix, ara mateix no motiva. No, clar, veus, totalment. Però, i Joan Marc, com podries fer fotos d'un projecte del campanar que no s'hagi vist mai? O sigui, no sé. Bueno, és que ja poc ens queda perquè ja hi ha els drons. Tu has vist aquell projecte fotogràfic d'un tio que tenia una taula de ping-pong davant de casa seva, tio? No. Hi ha un tio que va fer un projecte fotogràfic que des de la finestra de casa seva tenia una taula de ping-pong. Sí. Es veu un parc i una taula de ping-pong. I el tio es va passar un any o no sé quant de temps fent fotos a la taula. I clar, un dia hi havia una parella morrejant-se, l'altre dia hi havia gent jugant a ping-pong, l'altre dia hi havia uns borratxos. I clar, tu vas veient aquella sèrie de fotos i sempre és el mateix, un quadre tot igual, però
Són un munt d'històries, saps? Sí, I sí, dius, sí. hòstia, tio, al final... Això, això m'ho deia ara m'ha sortit el Pere Arnaldo, cony, No sé qui és. és molt bo d'aquí. El Pere deia, si tu vols fer documental, només cal que facis una foto cada dia aquí, Clar, clar, clar. i és... De fet, això, la Gemma i els que fan més fotos de castells, jo crec que totes les fotos de castells ja estan totes fetes. Sí, el que canvia és l'emoció, però... Sí, però, per exemple, construir un cos a través de 30 anys fent fotos de castells, sí, però hòstia, és que ja està tot fet, no? Una mica... Jo, clar, veig aquí una mica que el que al final és el sentiment. I el que al final, la fotografia documental, ja ho diu documental, i al final molta fotografia ara el que s'està fent és foto emocional. Jo soc dels partidaris, per exemple, la foto castellera, cada castell és diferent. I a mi, per exemple, quan veig castells, a mi m'agrada, però perquè soc prou castells, m'agrada la foto del castell sencer, feta des d'un tiro que no deformi, que es vegi bé. Clar, per què? Perquè la foto d'aquí 30 anys, la que a mi m'agradarà veure, sí que m'agrada veure una cara d'emoció, però m'agradarà veure el 3 de 9. Però això és foto de... Però això tu no vols veure el fotògraf. Tu no vols veure... Perquè... No sé a mi el que m'agrada... A mi el que m'agrada veure, i això és una mica conceptual, no és la fotografia, a vegades és com mira el fotògraf o fotògraf. Sí. Si tu m'ensenyes el castell impolut, clar, tu vols veure si la rengla no sé què... Com estava aquell quart així, com estava... Saps? Ja, però això és un document. Clar, però és documental. Sí, perquè t'està dient el tronc que portava. Si estava deformat. Però és com una foto escèptica, o sigui, és... És més una foto tècnica. Sí. Vale. A mi m'agrada molt la fotografia que es fa ara, de castells, però a mi també m'agrada la foto tècnica. Lo guai serà veure... Amb un punt... Digues. He fet castells amb un ojo de pez i mola, clar. No ho sé. Jo, a vegades, i aquí és una reflexió fumada que foto, veig més el fotògraf o fotògrafa que la foto. Com? Repetes? Vale, la mirada que té. La mirada. O sigui, a mi el que em mola és que la fotografia, i d'això va aquest llibre, que la fotografia és un llenguatge, no? Jo sé que hi ha gent que diu el concepte... A mi no m'interessa el concepte. O sigui, jo me'n recordo a una expo d'aquest fotògraf, que és el meu referent, Saul Leiter. Vale. Saul Leiter. Apunteu, Saul Leiter. Saul Leiter, segur que heu vist fotos d'aquest home. Sí. Exposició Fotocolectània a Barcelona. Saul Leiter. En gran, text així explicant qui era, fotos. Pim. Ja està. I ja està, tio. O sigui, jo no vull que... O sigui, hi ha gent que xerra massa, tio. O sigui, és... Com que xerra? Ara ja m'ens una... Vinga. No, o sigui... Ui, espera, aviam, mira, aviam què han dit per aquí. Una foto de castells que vaig fer... Hi ha una foto de castells que vaig fer una vegada única. Jo feia d'agulla dins del castell i al moment de l'aleta vaig preparar el mòbil de la butxaca i vaig veure fer la... Aquesta era la foto, aquesta no la fan els fotògrafs. Clar, no, està molt bé. Ai, aquesta et tallarem al cap com treguis No. Però inclús les fotos qualsevol de castells també estan bé, totes estan bé. Però, per exemple, moltes tindran sentit d'aquí 30 anys, quan vegis les fotos de la gent que hi estava, de com, no sé, dels pentinats, d'això, seran... Fotos documentals. Clar, jo, per exemple, com a castell, la foto documental sí, però amb l'altre documental m'anirà un altre punt. No sé si m'explico. Perquè la forma de veure que jo tinc al castell és poder, com m'agrada, és diferent a veure'l com a fotògraf. Per això no faig fotos de castell, suposo. És un mestre, i tant, Raúl Gallego, és un mestre brutal, tio. Però aquí ara ens fiquem filosòfics, Toni, o sigui, aquí estem entre fotògrafs. Sí. No té gràcia veure el castell. Si vull veure el castell, el vaig a veure, tio. La fotografia és un llenguatge... O sigui, primer, som artistes, els fotògrafs, sí o no? Sí. Sí? Gent, voteu, sí o no? Som artistes. Jo dic que no. Jo dic que sí. No. Sí. Sí, per què? Perquè tu pots crear... Una cosa és que tu l'utilitzis per un tipus de llenguatge. Vale. Però tu pots arribar a crear.
perquè coneixes la tècnica, coneixes el llum i coneixes l'expressió. Una altra cosa és que tu com a feina no la utilitzis artísticament, que ho utilitzis més tècnicament, però creativament en pots fer. Vale? L'Ardet, sí. Ai, Jo, no. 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 Els fotògrafs som fotògrafs. Ser fotògraf o fotògrafa ja té prou cost, no hem de ser artistes. No, però... O sigui, jo no dic que sigui artista, Jo agafo el món i agafo un tros del món. No creo res, ja està tot creat. O sigui, no invento el món. Vale, ara fem una... Jo, amb la meva fotografia. O sigui, un artista crea del no res. No, tens una confusió. Des del meu punt de vista, Perquè un artista... Fumada, això és fumada, No pots crear si no tens una referència. Jo vull que el Raül i la Gemma, i l'Ardet ja ha opinat, i el Joan Marc, vull saber què diuen, si són artistes, sí o no. I aquí a Instagram, no sé, que estan mig buits, no sé, perquè sembla que estic jo, però no ho sé. Jo crec que ser fotògraf o fotògrafa ja té prou autoritat, no cal que siguem artistes, tio. O sigui, jo quan vaig a veure una exposició de fotos, fotografia, no vull que hi hagi un tio o una tia fotent-me una xapa de 30 minuts amb una performance. No vaig a veure art, jo vaig a veure fotografia. A favor de l'art, a favor, m'encanta, el que tu vulguis, però quan vaig a veure art, vull veure art. Quan vaig a veure fotografia... Vull veure fotografia. I no vull ser un radical de res, però... Però jo crec que és compatible el que tu dius, perquè nosaltres, al punt fotògraf, ens basem davant de documentalista. Però hi ha un fotògraf que és que el fotògraf pot ser artista, que és diferent. Perquè un artista... Quin fotògraf és artista? Jo què sé, jo soc dolentíssim. Artista no, mira, el Joan Marc diu... Mira, el Raül Gallego diu que no i el Joan Marc diu que no. Toni, t'has quedat solo, nene. No, Gemma, i el Merencio. I el Merencio. Perquè jo dic que al final l'artista el que utilitza la fotografia com un art d'expressió. Jo he anat a veure exposicions on t'he vist que el tio, torno al principi, era un autèntic comercial. Clar, però això és una altra cosa. No. Ja com es diu aquella... Veig fotos que no s'entén res, que no sé què, i el tio... Si tu m'has d'explicar una foto, merda. No, però jo et parlaré... Raül Leiter, no saps ni qui és, ni què feia, és igual. Tu mires les fotos i flipes en colors, tio. Però, o sigui, des de que tu tens... Mai millor dit, perquè és un fotògraf de color, saps? Però si tu et vols agafar una foto d'ell i te la vols penjar en una paret, per mi és un artista. Tot el que toca en una paret, sigui un xurro, o sigui superguai, perquè de mi... És art. És art. Perquè per mi un artista, un és perquè s'ha sabut vendre, ha tingut un caché, o té l'expressió, no sé què, però... Són paparazzis de la vida. Saps què em passa, Toni? Que penso que és molt més... Jo ho he reduït al màxim a... La fotografia és molt més senzill. És un llenguatge visual. Clar. Per tant, jo l'únic que vull és llenguatge visual. Però ja està. Sí, però ni me ponga música, que jo faig trampes, amb el de Japó hi ha música. O sigui, ni em fiquis música, ni em fiquis xerrameca, ni em fiquis performance, ni el foto... Com es diu aquest català Fontcoberta i tot aquests rotllos? De puta mare, però no m'interessa. Però el que et vinc a dir, que no depèn... Jo, per exemple, sempre m'he considerat un tècnic, perquè jo sé resoldre moltes coses, però creativa... Però tu estàs fent fotografia comercial, Toni, moltes vegades. Això, una cosa és guanyar-se la vida i l'altra és... No, jo no et sabria dir per la meva expressió o el que vull dir. Tens que tenir un punt de vena que jo no sabré fer. Però hi ha gent que la sap fer i ho faran... És com els que utilitzen la IA. Aquí no estic ficant el negoci. No. El negoci és vendre fotos i això ja és un art. Això sí que és un art. Però el que dic, jo, per exemple, per això t'he dit que t'entenc a tu, que tu diguis que és un llenguatge visual, i jo ho entenc, perquè és una vessant més tècnica. Jo a vegades miro una foto i dic, a veure, per què s'ha fixat en això? Clar. On té el cap aquest? Com aquests fotògrafs que es van ficar molt de moda, ara ja no sé, quan no tinc Facebook, aquests pollaviejas que fotografiaven només noies de 18 anys, dic, això no us agrada el retrat, us agrada les paves joves, tio. O sigui, és veritat, tio, això, n'hi havia tios que es passaven, tio. O sigui, si tu només fotografies culs,
no estic veient els culs, estic veient que només et fixes en això, tio. Sí, però hi ha foto més artística. Però veus com veig a la meva? Hi ha foto més artística. Sí, però tu saps foto artística pot ser amb un cos d'un home, d'una dona grassa, d'un home gras, no només amb noies joves amb calcetes. L'altre dia van entrar dos, el Milo i l'altre, i tu entres al seu perfil i no diria artística al 100%, però té una foto més artística. Insinuació, no sé. El boudoir i tot això. Sí. Però ja estem parlant que ja tirem a una manera de veure més artística, no tan presencial, saps? Ja, però... I llavors aquí el dilema és art o no és art? El fotògraf només fa una foto, tria enquadrament, llum, moment, composició, profunditat de gat, processament posterior, tot això és una interpretació subjectiva de la realitat. Igual que un pintor escull pinzellades o un músic notes. Un notes, però qui ha dit això? El Víctor. Víctor, estic 100% amb tu. No. És l'art de comunicar. La fotografia té personalitat pròpia i crec que no cal que siguem artistes, que em dir fotògrafs ja té prou. Però jo no em considero artista. Però si fas art, ets artista. No. Home, no, a veure, som artistes o no, Toni? M'estic liant. Clar, jo t'he comunicat, t'he dit, hi ha una vessant que és artística de la fotografia, que jo no la faig, però pots ser fotògraf i artista. No estic d'acord, per mi el que fa el Milo no és art. No estic d'acord. Per mi el que fa el Milo no és art, i ho diu en majúscules. Jo no sóc artista, Ardet. Però aviam, deixa un moment, Raül. Se t'ha liat. Raül, jo no dic que sigui art, per això t'he dit que està una vessant, però està a un límit de lo que veiem a vegades de segons quin tipus de fotògraf, que normalment tira més a un aficionat, que fa retrat de dones mig despullades, que no tenen res de sensualitat ni de res. No sé com dir-t'ho. Clar, el Milo, tu el coneixes, no? Jo no vull ficar en un jardí aquí tampoc, però vull dir... Tu, Raül, també n'havies fet. Tu tens una... Clar, jo del teu treball no he vist, però coneixent-te tu tires una part més artística que no a una... Els fotògrafs que esteu aquí veient aquest programa, no penseu en el fotògraf quan veieu una foto més que en la foto? Com ha triat... Jo veig una foto del Raül i veig, hòstia, els flaixos, ha col·locat flaixos, ha col·locat aquí, ha ficat aquest enquadrament... Jo veig el fotògraf i si li tinc respecte és perquè veus que hi ha un curro fotogràfic a darrere. Molt més que... M'és igual si hi ha un tio, una tia, o calcetes o vestit de dalt a baix. Jo li dic que es pot tenir una mirada més artística, no que siguis artista. Perquè un artista, la fotografia simplement és una manera... una eina més. Jo crec que hi ha molta gent que s'amaga d'artista per camuflar que no són bon fotògraf. No, això és un altre cantar. A mi m'està agradant avui. Jo vaig aquí... I gent que fa sempre la mateixa foto. Bueno. Sempre la mateixa foto. Però jo això tampoc ho veig malament. No, vale, però... Pot ser que és la seva manera. Escolta'm, si tu cada... Que no passa res, o sigui, que no em vull ficar a cap jardí, però... No em vull ficar a cap jardí, però és que hi ha un fotògraf que fa fotos a aquest, el Bruce Gilden... No sé, Bruce Willis. Bruce Gilden, que fa fotos a Nova York, amb flash, amb la gent aquí, i són cares, no sé què. Jo odio aquest fotògraf. O sigui, m'incomoda, però... Però t'incomoda, però ja Però és fotografia pura i dura, i el seu llenguatge és aquest. I veig una foto d'ell i dic que és d'aquest paio 100%. Això és fotografia. Però no m'agrada el que fa. Però no t'agrada? No m'ha d'agradar per res, però és fotografia. Sí. Un tio que sempre fa la mateixa foto o un tio que em fot una xapa de 30 minuts i em fot una performance i m'emmascara tot i al final estem parlant de moltes altres coses menys de les fotos que fa... No sé. Bueno, diu, avui el Lluís ha vingut aquí a... Jo no sé, Spencer Tunick, fotògraf o artista. Spencer Tunick, quin era, tio? Spencer Tunick és com... Aquell que ho fa tot com si fos una pel·li, no? No sé. Aquest. Sí, que para un carrer. Això... Jo crec que està a prop de l'artista. És creació. És creació.
És art. Molt bona pregunta, Joan Marc, molt bona pregunta. M'ha agradat. Però veus com sí que és art? Me cago en Déu. Sí, tio, però crec que entra el tema de la creació del fotògraf, per mi no crea. És que estic d'acord. Raül, per mi nosaltres fem alguna cosa tècnic. Hòstia, Raül, no, tio. No, fem servir un llenguatge, tio. Clar, a veure. No ens confum. Diferent és una cosa comercial que ens estan pagant per una foto. Aquí fas tècnic, bueno, aquí ets tècnic. Aquí fas el que fas perquè tu estàs fent una cosa comercial i et paguen i punto. I aquí tot el mèrit perquè és una cosa comercial. Una altra cosa és la fotografia com a llenguatge. Clar, però és que són creatius. Tu pots escollir... No, jo soc vegetarià i a mi em van contractar per fer fotos en una carnisseria, tio. Volia vomitar, tio. O sigui, em feia fàstic, tio. I estava veient fer fotos maques d'algú que et fot angúnia, tio, que estava allà a l'escorxador. Soc vegetarià, tio. No podia, Toni. I dic, si em fot fàstic. Jo allà vaig ser professional. Clar, i creatiu. Si tens educació i tens un bagatge fotogràfic, te n'en surts, tio, però vaig tirar de dir pam, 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 vaig ser professional. Però oi que aquell pam, pam el podries haver escollit d'una altra manera? Sí. Ja havies començat un procés creatiu diferent. Quan tu pots escollir un procés creatiu... Les fotos d'Ansel Adams no són art? Ansel? Diu, Ansel Adams, diu... Sí, però sí, són art, Víctor, perquè tu veus la foto i sempre és el mateix llenguatge, saps? No té que veure amb la tècnica. Té que veure amb la forma que... Per què faig fotos sempre en blanc i negre i gent de cara a la paret? O del revés, saps? Utilitza la fotografia, que té un llenguatge propi, per mostrar qui és ell. Llavors, està fent art o no està fent art? A mi no. Ai, punto! Vale, passem. No sé, quan era cantautor, si em considerava artista, és creador o intèrpret. Clar, jo crec que un músic és diferent d'un fotògraf. Un músic crea del no-res. Sí que té unes notes i una harmonia. Digues. Perquè l'Ester, que si no... A veure, hem de parlar de l'Ester, eh? Per mi, fotografies jovenetes com a monotema tampoc és art, per molt boniques que siguin. Totalment a favor. No, i hi ha gent que roza la indecència. O sigui, per mi és violent, si tu només fotografies culs, pavo. O si només fotografies... Clar, però és que jo també et dic, una cosa és fotografiar culs per plaer i després hi ha un mercat. Però és que estem barrejant business amb un llenguatge fotogràfic. Per mi és diferent. Una cosa és el que tu et paguin, que és el que vulguis, aquí... Però és el que et vinc a dir. Bravo, t'aplaudiré qualsevol cosa que estigui pagada i feta. No ho estic mirant com a... Pot ser molt professional i molt poc fotògraf. Però... Sí. Hi ha gent que és molt fotògrafa i poc professional. Sí. Esther, quan entrevistem l'Esther? O vosaltres? Jo, volia proposar-vos, a mi m'agradaria entrevistar a l'Esther i al Toni de tot aquest projecte que estan fent, té molt de mèrit i m'agradaria molt. Esther, mira, diu, un fotògraf que t'agradaria que passés per aquí, mira, ja ho ha dit el Camell. Sí, l'Esther i tu. Si voleu els dos alhora... No, un dia que tingueu que fer un programa especial, vinc jo i us entrevisto. Vinga, fet. Jo ho dic. Esther, mira, no sé si m'estàs sentint, perquè ara et ficarà l'excusa que aquest tros no l'ha escoltat. Vale. No sé, tio, hòstia, vaya xapa he fotut aquí ara, Per mi més tècnica en Ansel Adams no... Sí, Raül, és que no va tant de tècnica i tal, saps? És més de què vols dir amb les fotos. I quan tu vols dir i vols expressar-te, això és art. Vale. Una cosa és que sí que és cert que molts cops són tècnics, perquè utilitzo aquest... Això és art, tio. Veus? Todd Hido. Em flipa, tio. Obre, que ara m'has deixat aquí... Todd Hido, mira aquesta foto, tio. Per què? Jo una foto d'aquest paio la veig a legües, tio. Per què sempre fa fotos de cases de nit? Perquè tenen el seu què. Ja, perquè està fent servir el llenguatge, un llenguatge que és d'ell. I que expressa el que ella està veient. I aquest, per mi, és un dels referents, tio. És molt guapo,
Flipa, tio. I això és carret o és... Això és analògic, sí. És que té pinta, Però, tio, són cases, són línies, no té... Bueno, però té el seu punt. Tot giro. I una pregunta, les prepara? Perquè veig que totes les cases tenen els garatjos encesos. És igual. No. M'és igual. No. Però és que és el que deia el Raül de la tècnica. M'és igual. Però és que no, t'estic venint perquè vindràs la meva. Ai, a veure. Estàs creant perquè vols que transmeti alguna cosa. Llavors això se'n diu art. No, i surto de Twitch, molt guai el programa que heu fet, ens veiem, salut, Joan Marc, moltes gràcies. Correti, que també fa directes, o feia, no sé si en fa. Sí, el Víctor, jo continuo amb l'art, tots els grans museus d'art del món acullen exposicions de fotografies. Merencio, que al final... Bueno, doncs res, ens enroquem aquí, no ho sé. Escolta'm, pregunta pel seu... Espera, que t'ha contestat l'Ester. Ester, digues. Diu, jo ho havia pensat de fer dos a l'hora, o sigui, ara ja... Pam, perfecte. Doncs el dia que vulgueu vosaltres, quan vulgueu vosaltres. Ja tenim entrevistador. No ens haurem ni d'entrevistar l'un a l'altre. No. Jo també marxo, Ordet. Adéu, gràcies. Bueno, tio, Toni, què? Sí. Alguna pregunta? Sí, perquè, aviam, mira, anem a revisar la xuleta. La xuleta que tenim aquí. Xarro molt, perdoneu. Com vas començar la fotografia? La tenim. Mira, una que és però anem ràpids. Recordes la primera foto la qual estàs orgullós? No, però quan passen uns anys m'agrada molt més que al cap d'una setmana. Vale, o sigui que amb els anys te'n vas adonant... Les fotos que he preparat per portar aquí, he dit, hòstia, que guai, tio, això em va agradar, hauria de fer més. No estan tan malament. Vale, què t'inspira actualment? Un projecte que et molaria fer? Algo de retrat. I fotografia d'autor, personal. D'autor, però artística o...? Fotografia. Vale, creador de contingut o fotògraf? Els dos. Sí? Bueno, clar, és que... Sí. Aquí tenim el Rizzo Malone. En el Twitch, a tot arreu, el Rizzo Malone. Clar, no hi havia caigut, perquè jo ara tenia molt com allí, que teníem el Rizzo aparcat, el personatge. Vale, prefereix llum artificial o natural? El llum natural, però artificial també està bé. Algú que domini el flash... Vale, per què? Quina era... Sí, perquè... L'Astrobist mateix, no? El tio, com es diu aquest tio? Perquè li dona el punt aquest, no? Una fotografia, és que és com, depèn. Un tio que fa fotografia editorial, no? Amb un punt de flash ben controlat i tal. Ben equilibrat. Hòstia, està molt guai. Vale, l'estudi exterior ja hem parlat. Seria no estudi, sinó exteriors i interiors sense estudi. En el context. En el context. Sí. En el context de... Environmental. Al final... Bé, això no t'ho havia preguntat. Fotografia analògica o digital? Ja, analògic està molt bé, però és exageradament car i sóc una persona normal i corrent. Normal i corrent. Digital. Mira, em pregunten, Lluís, quan tornis a la fotografia, quina càmera et compraràs? És bo saber-ho perquè, que sapigueu, jo he tingut objectius seus. Flaixos seus. M'ha vengut tot, tio. No em vull parlar. No. És evident com es diu la caja de Pandora, no? Es diu... No. O una Canon o una Fuji. Amb un 35 mm. I un 50. I un 85, si pot ser. No. 35, 100%. I un 50. Vale. Ara sí, càmera objectiu preferit? 35 mm i càmera el més petita possible. Vale. Un consell per a algú que comença? Que tingui referents. Que miri fotografia, referents i que copiï, que vegi... Que no és copiar, nois, és aprendre. No és copiar, no passa res. No, o sigui, no copiaràs mai. Clar, el que t'he dit... Tu no seràs mai Cartier-Bresson. No, perquè seràs tu. Sí, fes. Que la gent que té copiar no és copiar, és simplement aprendre. Sí. I també les respons, un fotògraf que t'agradaria que passés per aquí. Ester. Aquí. I qualsevol fotògrafa del Baix Penedès i comarca... Com aquests els tenim aquí, i sabem que li podem donar data per una entrevista, un altre que diguis que coneguis que a nosaltres se'ns escapi una mica. Perquè, clar, jo al final, això ha nascut del cercle que jo he anat coneixent, i han anat dient noms com el Pere Arnaldo, la setmana que ve que vindrà la setmana que ve, em sembla, ara veiem si m'equivoco, la Resquicio de Luz.
El mateix, el Víctor, hi ha el Julià, també company meu. El Julià. El Julià, hi ha la Laura Ariño de Llorenç. Laura Ariño, Julià i Laura Ariño, me'ls apunto. I el Víctor. No, el Víctor ja l'he dit. Ah, el Víctor ja està. El Víctor, un dia l'agafaré el seqüestre de la tele. Clàssic documentalista, sí, tio, sí, Raül. El 35... De fet, aniríem un 35 només, però un 50, tio, per fer algun retratet. El 85 m'agrada, però aïlles molt la persona i tal. Però un 35 i un 50. Poder per retrat més corporatiu, més com li dius, retrat... Editorial. Vale, pues ja estem, Lluís. Alguna pregunta, gent? Sí, però és que clar, al Twitch queden 4. Anem a veure. Twitch, Twitcheros. Queden 4, vaya xape fotut, no? Doncs marxem, tio, a dormir. No, i Instagramers. Gent, hòstia, m'ho he passat molt bé. He estat una mica accelerat per les xutxes i estava una mica nerviós. Ha estat bé? Saps per què m'ha agradat? Perquè m'ha entrat amb filosofades, que ara feia també que no entràvem allò al 100%. Ja, sí? Bueno, no, està bé. A més, el que m'agrada és si et vas traient el símbol el síndrome de l'impostor, perquè crec que tens uns treballs que són espectaculars. No, gràcies. Sí, és veritat, tant el Japan com els retrats com tot, que a vegades sembla que costi i tenim fotògrafs com tu, com els que han anat passant, que són feina i que no han de tenir que això es parla molt del síndrome de l'impostor. Ah, no, sí, no, realment cada cop el tenia menys, i quan et paguen per fer una feina ja te l'has de treure, i a mi em van arribar a pagar, sí, clar. Potser aquest va ser el problema, que al final es va convertir en una feina més i no s'hauria d'haver convertit mai en una feina, no? Bueno, és una etapa. Bueno, jo crec que pot estar bé. Ei, per quan un sopar de companys? Oh, que bé, tio, hòstia, sopar fotoquiz, tio, jo el veig, Raül, que vinga, farem un spoiler, que això ja ho he anat dient amb alguns, que no m'ha donat temps. A l'estiu no serà un sopar, serà un vermut, una festeta o alguna cosa així, i serà un dia de reunió. Un dia de reunió, no de reunió. Però quedem aviat, tio, que cadascú porti un llibre o una foto o alguna cosa. O podem fer, clar... O quedem per xerrar i... Però jo ho deia com a àmbit més relaxat, més distès, perquè al final, entre alguns sí que es coneixen, però n'hi ha molts que no, que sigui alguna més informal que no tan fotogràfic, perquè també saps que no sigui ens centrem i jo tinc al costat i xerro amb tu, sinó que puguem anar fent... Saps? Espero que seria una mica de... Que l'estiu estic a tope, diu, hòstia. No treballis tant, cony, hòstia! Hòstia, però quedem un divendres per fer una birra, tio, quedem un... Divendres no. Va, sí, veniu tots a Castells i després anem a fer la birra. A quina hora s'acaba això? A les 12. Hòstia puta, tio! I un dissabte, tio? Un dissabte sí. Un dissabte, a fer el vermut aquí a Calafell, tio. No, vermut no, nit. Però jo obro, perquè si no... Pues a la nit? A quina hora? No, o un diumenge. O no. Bueno, a quina hora? A la nit, quan plegui d'aquí. A la nit, tio, diumenge a la nit. Tu diumenge treballes? Dissabte. Ah, vale. Bueno, doncs ja ho muntarem. Toni, ja parlem. Anem cap aquí. Apa. Lluís, mira. Què? Ah, cap aquí? Canviem, fem un moment aquí. Hòstia, vaya xapa, tio. Vinga, ara sí. Bona gent! És l'hora! Adéu, ja te'n avi! Adéu! Moltes gràcies a l'Instagramer. Mira cap aquí, una mica. Aquí. Cap aquí. Jo soc jo, cony. Instagramers, Twitcheros, moltes gràcies per aguantar-nos. Sobretot, seguiu el Lluís i res, ens veiem la setmana que ve. Adéu, gràcies! Cap aquí, per aquí, Irixe...